de dona com a cos d'habitatge. Avui observe cada una de les corbes, les imperfeccions del meu cos i la veu del meu interior. I m'estime, tal com sóc. Després de tant de temps les armes aixecades contra mi, amb els cabells solts i rebels, amb les onades que reflecteixen en la pell i les cicatrius al descobert que representen cada batalla guanyada. I estic en aquest cos, un tipus de cos de dona, que ara cuide perquè he après que és la primera llar que he tingut. I he de parar aquest conflicte bèl·lic entre el meu cos i la meua ment. Aquesta sóc jo i tinc un cos imperfecte, però aquesta és la meua llar.